Què has portat aquí, Pep, avui? En aquí hi plantarem un jardí submarí. Un jardí submarí. I com ho faràs, això? Això ho farem gràcies a aquesta dissolució de silicat. Ah, ostres, els silicats són una de les famílies més importants de roques i de minerals que hi ha en l'escorça terrestre. Els silicats es basen en silici. Precisament és un d'aquests elements que l'any 1824 el va aconseguir aïllar Berzelius, tot i que és un d'aquests elements que formaven part d'això que en Lavoisier deia terres, que deien que eren també elements, i en canvi s'estava equivocat, perquè en realitat no era un element, sinó que era una barreja. Estem parlant de la sílica, que s'assembla una miqueta al que tens posat aquí. Però escolta'm, Pep, com ho faràs per sembrar un jardí submarí de silicat? Ara ho veurem, això. Aquí tenim una dissolució de silicat de sodi, com vam dir. Ara només caldrà afegir diferents sals a dins d'aquesta peixera, com per exemple aquest clorur de ferro. I què passarà d'aquesta sal de clorur de ferro? Doncs que ens sortirà una espècie de corall. Aquí veurem com comencen a sortir les branques d'aquest corall. Oh, ara sembla un marcianito, això, Pep. Sembla un marcianito. Però, Pep, ho podem fer de diferents colors, si vols. Caram. Per exemple, després d'aquest groc taronja, podem sembrar un arbre de color blavós. Molt bé, a veure. Gràcies a un cristall de clorur de cobalt. Hem d'explicar als nostres amics que això no és un truc de càmera, eh? Això no és cap truc de càmera. No, Això no. és a velocitat real. Volem un altre color? Vinga, i tant. Doncs només caldrà afegir un cristall de clorur de manganès. Manganès. Sí que podem fer un jardí ben xulo. Mira aquest primer que has posat, que fa més estona que hi és. Mira com està quedant. Sembla ben bé un corall, eh? Ben bé un corall. I mira aquest. Quines dues banyes que fa. I ara què sembres, Pep? Ara sembrarem un nitrat de níquel per obtenir un arbre de color verd. Tots els colors són molt macos, eh? M'agrada molt. Tots són molt curiosos. I per acabar, podem fer un de color blavós, gràcies al clorur de cobalt, al clorur de coure, perdó. Cada vegada que agafa una bombolla fa una estirada, eh? I tant. Tendeix a sortir cap a la superfície. Està quedant preciós, Pep? I tant. I mira que el silici té múltiples aplicacions. Un dia parlem de les aplicacions tecnològiques. Però mira, avui he portat un material molt comú, la silicona, com aquesta, que té moltes aplicacions en construcció. Bé, amics, esperem que us hagi agradat aquest experiment tan bonic del jardí submarí i us esperem la propera vegada, amb un nou experiment. Fins la propera. Fins la propera, amics. Com sempre,